senyores i senyors, benvinguts. Avui iniciem una nova col·laboració de la companyia Pot de Plom i la gent del diari digital La Veu. La idea és oferir setmanalment un noticiari divertit. I comencem avui. Bé, venim, heu de tindre en compte que venim de les celebracions del 9 d'octubre, lo de sempre, ahir. La senyereta baixant del balcó, perquè això no pot tombar-se. Ai, que es tomba! Però el mateix de sempre, Jaume I, i homenatge a Jaume I el Conqueridor, un altre fill de la gran puta. Bé, tot això, també hem escoltat unes declaracions de Morera que diu de la batalla d'Almansa no hi ha cap govern que hagi treballat tant, i diu, sabeu qui és Morera? Pues això, passem a un altre tema. Bé, tot això, també haguem pogut parlar de Barberà, la Rita Barberà, que se'n va a l'última fila del Senado. Està, ara mateixa, està entre la gent de Bildu i de Compromís. Jo estaria cagat. I l'altre dia, el primer dia de feina, Rita... Preciós. Però no anem a parlar d'això. Avui anem a... Lo que mos ha trasbalsat, igual que a tota Espanya, mos ha trasbalsat això. El PSOE salta por los aires. Totes les abueles... Això ha sigut impressionant. Mireu els titulars, Això mos va marejar, Diu, desgarro en la família socialista. Ja que sé cabró per escriure això. Desgarro, això que diu... No, sí, Pedro, arranca! Mireu-lo, la cara de desgarro que té. Ahir és quan li van fer el desgarro. Ahir està la goteta, això que dius... Que mal m'ha fet! Això que dius... Lleva-la, lleva-la! Bé, però venim a parlar d'això, del desgarro a la família socialista, d'esta massacre que ha hagut en el Partit Socialista. Això era com la boda roja de Juego de Tronos. Tot això ha sigut un... Mira, Susana Díaz se ofrece a coser. Això es va parlar molt aquests dies, saps, Enric? Susana Díaz, coser, tenemos que coser el PSOE, vamos a coser, vamos a repuntar el PSOE. I ara, després de la debacle, una cosa que em fa molta gràcia és que estan tots dient altra volta. No, nos mantenemos en el no a Rajoy. Los cojones. Nos mantenemos o no, o nos abstenemos, m'encanta ese moment socialista, socialistes de tot el món, en el que comencen a dir, a nosotros nadie nos tiene que dar lecciones de ser d'izquierdas, que dius, oh sí, no, és que això quan la gent diu, és que el PP i el PSOE són lo mateix, i diuen, no és lo mismo, oh sí. Bé, d'això ja parlarem. Però tenim així un home a València. Un home a València que ha agarrat protagonisme en tot este tema de la debacle socialista. Estic parlant-vos de Ximo Puig. Ximo Puig, pobre home, que és una... Això és una qüestió ja, jo què sé, és una qüestió del pegamento d'això. Això no sé si s'apega bé o què. Ximo Puig... ha entrat a saco, i tot això, l'enfrontament que ha tingut amb Pedro Sánchez i tot això, això mos recorda a William Shakespeare. Per això està Enric així, moltes gràcies, Enric. Enric farà de Pedro Sánchez César, anem a fer una versió ràpida de Julio César, de William Shakespeare, seria Julio César Sánchez. I, evidentment, Ximo Puig és bruto, Ximo Bruto Puig. Bé, començaria així. Me dejaría ablandar si fuese como vosotros. Si yo supiese rogar, podrían doblarme los ruegos, pero no, yo soy constante como la estrella polar, que por su fijeza e inmovilidad no tiene igual en el firmamento. Todos los cielos están sembrados de estrellas, todas resplandecen, pero entre ellas no hay más que una que guarde constantemente el mismo lugar. ¿Pa matarlo o no es pa matarlo? Y lo mismo sucede con los hombres. Poblado está todo de hombres, pero a pesar de ello... ¡Oh, César! ¡Atrás! ¿Pretendes acaso irritar al Olimpo? ¡Vas a callarte! ¡No vas a callarte! ¡Ah! ¡Chaca! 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 ¡Ya es día! ¡Chaca! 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 ¡Mira que te calles ya, Pedro! ¡Mira! Tú también, hijo mío, chinga. Y la semana que ve, mes.